Andorra sempre ha donat la imatge exterior de que lliguem els gossos amb llangonisses. Arriba aquí un de fora i veu les botigues, i veu Caldea, i veu les pistes d'esquí. Molta gent ve només a comprar, no a mirar les parròquies de dalt, que son más macas. Yo lo veo como un sitio bastante para tener un poco de paz mental. A mi punto de ver, desde Barcelona. Yo, sinceramente, por ejemplo, como residente, el Caldea lo he pisado una vez. Toda la gente de fuera vienen a colapsar, por así decirlo de una manera, un sitio donde tú vienes a relajarte. Tenim unes màximes, no? Unes càrregues a nivell de turisme i a nivell de la població que vivim aquí. No? Crec que no podem sumar més de 100.000 persones. Les dues Andorres juguen més en la perspectiva que volem vendre Andorra com un Mònaco i la realitat que hi ha dins del país. És el mateix problema que hem tingut amb l'habitatge. Quan veig gent disposada a pagar el que sigui perquè tenen les carteres ben plenes, doncs fa que tot pugi. A la gent del país se'ls fa molt més difícil també viure en el mateix país. Competir amb turista és complicat, perquè el turista sempre porta diners en butxaca. Nosaltres vivim aquí. Comencen a ser incipient, no? Aquestes famílies que potser es podien permetre aquests petits luxes que a tots ens agrada tenir, minivacances, segons quins productes de supermercat, que abans compraven i que ara no compren, però ells mateixos ja s'han autorregulat amb la seva situació. No? T'adaptes al ritme, diguéssim, per poder tenir aquests privilegis, o no et quedarà un altre que tancar una miqueta la butxaca. Al cap i a la fi, que amb què et gastaries els quartos? Amb roba o amb menjar? Tot el que nosaltres detectem de persones en aquesta situació, doncs els intentem ajudar, sigui amb ajudes pròpies nostres de Càritas, com ajuda alimentària o ajuda de roba o ajuda de reforç escolar o d'acompanyament o de suport psicològic o suport jurídic, intentant que puguin accedir a aquelles ajudes del govern que ja existeixen però que potser no coneixien ells. Aquí el primordial és que quan una persona entri en una botiga o entri en un restaurant, el primer actiu que té aquesta botiga, aquest restaurant, és el seu treballador. És molt diferent si aquest treballador acull aquesta persona amb un somriure i amb ganes, o si l'acull perquè està pensant en a veure com farà per pagar a final de mes el lloguer. Eso es estrés, o sea, es estrés puro y duro. O sea, el que piense que trabajar cara al público es pasarle el rato no tiene ni idea. Ampliar mercat sempre és bo, perquè aporten més clients i més diners. Si això afecta la qualitat de servei, pot ser que no és tan perfecte, perquè si arriba molta gent i no podem donar un servei bo, perdem aquests clients. Hi ha èpoques, per exemple, aquests dels ponts, sempre venen de vacances, però com que todo rápido, por favor. El secret d'Andorra és anar al revés una miqueta a tothom. Tu ja ho saps, que no pots baixar un divendres a la tarda i no pots anar un dissabte al cine per la tarda. Estoy en El Pas y en El Pas entonces es imposible aparcar. Si no tienes un lugar mensual es imposible aparcar en el tiempo de turismo. Gente que vive aquí o trabaja aquí, o yo qué sé, por ejemplo, son de la SEU pero vienen a trabajar aquí, es una incomodidad porque al final estás llegando tarde por una masificación posiblemente del turismo y que no están las infraestructuras preparadas para ello. Y si coges el bus, dices, bueno, coges el bus que es gratuito, tampoco, porque está lleno, o sea, no. Yo vivo en Encamp y ya empiezan a bajar los buses llenos y no te paran y espera el siguiente. Ahora viene lo bueno. No ens hem de centrar només en el turisme, que és el que està passant. Entenc que mou el país, però hi ha moltes més coses abans que li hem de donar prioritat, la veritat. Jo estic en contra d'un país de gent assistida, però el que sí que teníem que haver fet és muntar tots uns mecanismes per garantir que la gent pugui viure dignament en aquest país. I avui en dia això en aquest cas no es dona, sobretot de la classe treballadora. El nostre objectiu és aquest, que en la societat no hi hagi tantes desigualtats, que tothom pugui viure amb una dignitat, no? La finalitat és la dignitat de la persona, que tothom pugui viure amb dignitat.